L'alcalde ha felicitat avui a la guanyadora de la darrera edició del Premi Delta de Narrativa per a Dones Sònia Martín. En una trobada a l’Ajuntament, l’autora de Maldita SEA ha detallat alguns dels secrets de la seva primera novel·la. Estat molt entretinguda, la veritat, eh, hem parlat una mica de tot, hem parlat del premi, hem parlat de la publicació, cosa que evidentment em té molt interessada, i la veritat és que ha estat un encontre que ha valgut la pena. Jo crec que és molt interessant el veure com persones que tenen altres oficis, que tenen la seva feina, poden a partir de, dels tallers de lectura de la biblioteca, a partir també de la, de la relació, participar en iniciatives com els Premis Delta, que motiven a, a, a adinsar-se en un món que pot ser molt atractiu, però que a vegades costa també prendre la decisió d'escriure. Eh, és un gusanillo que ja, que ja queda dintre, com, com ella manifestava, i que per tant el que ha de ser com a motivació. Maldita sea és una novel·la policíaca ambientada al Baix Llobregat que estarà disponible al proper Sant Jordi.